sortir i no ben bé al principi de començar a fer assajos, perquè volíem trobar una cosa bastant significativa amb el que volíem fer. Nosaltres vam començar ara fa uns 7 anys, quan vam començar fèiem amb molta més influència de música jamaicana, de reggae i ska, i el nom del grup el vam escollir també en aquest sentit. És Pepper Potts. Pepper Potts a Jamaica és un plat gastronòmic típic, és la sopa de pebre, que en els anys 60 doncs, era un menjar molt popular. Doncs, lligant una mica gastronomia amb la nostra música, doncs, que donés una mica de pistes amb el nom del grup del que actualment estàvem fent a sobre l'escenari. En aquest últim treball es pot veure molt clarament una evolució cap a la música soul. Nosaltres ja des dels inicis també havíem fet alguna versió soul i també en els altres discos hi ha temes soul, però ara en aquest nou disc que és Pepper Potts és now i és una nova línia de Pepper Potts que ha agafat més tirant cap al soul. Es veu molt més reflectada la música negra dels anys 60, on es pot apreciar més aquest toc Motown, no? Que amb el que es pot veure molt clarament el so que està gravat d'una forma molt més clarament Motown, música negra de l'època. Sí, de fet, la mitjana, amb 7 anys que fa que existeix el grup, 3 discos, crec que és bo intentar sempre anar fent coses, no parar, perquè bé, la gent suposo que sempre espera sempre coses noves, que es treguin coses noves i crec que de moment portem un bon ritme de treball. No hi ha cap públic que ens hagi robat el cor, perquè a vegades dintre Estats Units hi ha hagut concerts molt diferents. El concert precisament de Rússia, que poder tens una mica de distanciament amb el que és tota la gent d'una cultura diferent a la nostra, evidentment, però va ser un concert molt i molt càlid. A Japó vam tenir molt bona acollida, vull dir, estem contents, tot arreu on hem anat ens ha agradat molt el públic i crec que hi ha hagut un bon lligam entre públic i Pepper Potts. Hem volgut donar un toc una mica especial en aquest Nadal, que no ho havíem fet els altres anys, i hem fet algunes gravacions, hem registrat un parell de temes i ja tindreu més notícies al respecte. Més endavant, per la primavera, segurament a territori europeu sortirà una gira per Europa. I per finals de l'any que ve estem intentant trobar alguna cosa diferent per poder oferir a la gent. Ara hem ofert un canvi de rumb cap a la música soul, però dintre de la música soul volem oferir un espectacle una mica diferent cap a finals del 2010, que això també ja es veurà.